amb el suport de Decathlon Mollet. Els dos convidats que tenim avui al plató de territori són el Ferran Miralles, que és voluntari del Xiprer. Ferran, molt benvingut. Gràcies. I al seu costat hi ha el Roque Soto, que és mestre de primària de l'Escola Puiggraciós de la Garriga. Benvingut, Roque. Bona tarda. Són dos perfils diferents, en aquest cas, perquè, Ferran, tu estàs aquí sobretot perquè un any més hi ha aquesta recollida de xips que van a parar després en el Xiprer. Ens pots fer 5 cèntims d'aquesta campanya? Com funciona? Tot va començar fa uns anys, no recordo si 3 anys potser, que ens van brindar aquesta oportunitat de poder col·laborar fent aquesta recollida de xips, que en principi semblava que era una cosa més aviat crematística, no? Perquè per cada xip que recollíem teníem una assignació econòmica que ens anava molt bé per al projecte dels Amics del Xiprer. Però després hi ha hagut una complicitat molt gran, i ara la darrera vegada, i suposo que ja els atletes ja venen... Primer havíem de fer molta pedagogia amb ells. I els sí, dèiem... perquè a vegades el corredor, quan acaba, sí, dius, vull un record, i et quedes el xip. Sí, penses, sí, sí, ai, el xip de l'aquella cursa. Sí, sí. La primera vegada, que em sembla que fa 3 anys, vam haver de parlar prèviament amb els corredors i dir-los en què consistia tot això, i ara me'l prendreu i què passarà? Doncs pues mira, és un acte de generositat teu, de solidaritat, que això ens representa uns diners. Bueno, i quan venien, els pobres estaven bufant i així, era molt difícil, perquè... Sí, clar, perquè és la línia de meta. Sí, sí, sí. Ara, la darrera mitja, venen i ja... Ah, els del Xiprer, els dels Amics del Xiprer. I ja, vinga, els xips blancs cap allà, tu. I és una cosa que dona gust, perquè tot i que venen esgotats a vegades, hi ha molts amics del Xiprer que corren la mitja, eh? I venen allò i diuen, només ens mireu els peus, no ens mireu els ulls, perquè els peus... Aquí tenim el xip blanc, aquest, el que es dona als corredors més ocasionals que no tenen el seu propi. Roque, tu has corregut durant molts anys la mitja marató, la tornes a córrer aquest any. El xip ha anat a parar alguna vegada o tu tens el propi? Jo tinc el propi. Té el propi, clar. Veus? Els professionals ja és un altre tema, però no sempre. Quan van córrer fa 2 anys aquell de color i va guanyar el de color, més que no sé els noms, en quin ell propis? I ella. Ell i ella van guanyar el primer premi de la cursa, doncs venien amb xips blancs. Jo em vaig quedar... que dic, si no ho veig, no m'ho crec. I quan va acabar, hi vaig anar, pobre, no em podia dir que parla en francès, parla en anglès, no sé què, no podia parlar perquè estava una mica així. I el que el portava diu, deixa que respiri. I aleshores li vaig explicar en què consistia tot això, i va ser molt amable, i em va deixar que li deslligués i els conservem, els xips del campió i de la campiona de la mitja. Ostres, mira, aquesta anècdota és molt bona. Roque, tu com a participant de la mitja, l'has vist créixer durant tots aquests anys? Has notat com al voltant de la mitja ha anat creixent aquesta popularitat? Que al principi, no sé, podria ser una cursa més, i ara en canvi ha agafat aquesta dimensió de que trobes grups de música, trobes escolars que donen aigua... No sé com ho has anat percebent. Sí. El córrer, la primera ja la vaig córrer, doncs amb tots aquests anys he pogut veure l'evolució, no? No conscientment vas mirant els detalls que van canviant, però si me'n recordo de la primera i l'última, la diferència és enorme. La primera era, hi havia distància entre els corredors, l'ambient era més fred, la il·lusió estava en el que participava i prou, pràcticament. A l'última, la distància entre corredors és que sempre vas acompanyat, sempre vas acompanyat. La gent està en el carrer per tot arreu, sempre t'animen, per tant hi ha una diferència. Inclús l'arribada és una festa, el caldo per aquí, els regals per allà, en fi, hi ha diferències. Aquí hi ha aquest moment en què s'està donant les instruccions a un grup d'escolars que fan un punt d'avituallament, en aquest cas en un punt a les franqueses. Roque, ho hem de dir, recordem-ho, no ets un corredor qualsevol, perquè a tu t'han dedicat el quilòmetre 8 de la mitja, que no és poc. No n'hi ha molts que puguin dir que tenen un quilòmetre allò dedicat. Per què? Explica a qui ens vegi per què tens un quilòmetre de la mitja que t'han dedicat. Ja. Home, el per què se li hauria de preguntar als que... Bé, t'ho devien dir, no? Sí, però és que com que fa molts anys que corro i molts anys que soc mestre, perquè ara ja estic jubilat, tinc 61, tot això ho vaig començar amb 20 anys, 41 anys donen per molt, no? Per tant,
Jo crec que ha estat més, com t'ho diria, saps els Oscars de la, del cinema? Sí. Que cada any li donen pues, el més guapo, el més alt, el que actua millor, el que té més popularitat, a la pel·lícula més bona. Te'l van donar per guapo? No, jo crec que ha sigut per pesat, no? O sigui, saps que al final, quan ja sempre hi ha un que no li han donat mai, i diuen, aquests li haurien de dinar. Ja li tocava, no? Li tocava. Pues, per dir una cosa així com d'humor, saps les salsitxes Oscar Mayer, que no es pot fer, no sé si existeixen ja, no? Però jo tinc l'Oscar Mayer, no? El de consolació, no? Però estic molt, molt content. Veu TV bastant aquests, en aquest homenatge que es va fer, que se't va fer, i volem recuperar aquell moment, perquè així us sou partíceps d'aquest homenatge en el Roque Soto. Veiem les imatges. Bueno, home, però... El quilòmetre 8 del recorregut de la mitja marató Granollers-Les Franqueses-La Garriga serà conegut des d'avui com el quilòmetre de Roque Soto. Aquest migdia s'ha dut a terme la instal·lació de la placa commemorativa que així ho acredita. Un dels actes més multitudinaris des que fa uns anys es van començar a col·locar aquestes plaques commemoratives. Roque Soto ha rebut el suport i l'estima dels seus en una trobada just davant d'una de les rotondes d'entrada a la Garriga, la que es troba al costat del Tamayo, que vol homenatjar a un dels col·laboradors més antics de la prova. Jo avui he sentit una cosa estranya i és que estava emocionat, però amb molta tranquil·litat, i és perquè em sentia com molt acompanyat, és a dir, que les persones que d'alguna manera estaven aquí pues, també se sentien com partícips d'aquesta petita distinció, no? I és que Soto no només va córrer la primera cursa, i moltes de les següents, sinó que ha col·laborat en la majoria d'edicions com a voluntari. Professor d'ofici i esportista de vocació, la seva relació amb la mitja, l'atletisme i l'esport popular ve de lluny. Jo abans de la mitja ja era esportista, no? Des dels 17-18 anys pues, sempre he fet esport. Llavors ja estava acostumat a córrer i normalment anava pues, per la comarca, la Garriga, Samalús, Figaró, Aiguafreda... Clar, quan vam fer la mitja, pues, no tenia més remei que fer-la, no? Era un camí habitual per mi. Ha estat, és i seguirà sent un gran mestre amb les dues vessants, la pedagògica i l'esportiva. I és una d'aquelles persones que ha fet moltíssim perquè ara la mitja, o l'esport popular, com vulguem dir, hagi crescut, no? És d'aquelles persones abnegades de quan es feia l'esport escolar els dissabtes i no miràvem el tema de les assegurances, no mirant tot, ell estava allà, ell estava a peu de canó i ha dedicat moltíssimes hores. A partir d'avui, els corredors que passin per aquest punt quilomètric número 8 de la mitja marató podran recordar la figura d'un dels seus més estrets col·laboradors, el garriguenc Roque Soto. Aquesta notícia feta pel nostre company d'esports, Miqui Güell. Roque, escolta, tu que precisament vens també d'aquest àmbit educatiu, a vegades els alumnes o el teu entorn com a mestre, has notat aquest interès a vegades per la mitja o t'han interrogat al respecte? Has notat que la mitja en si podia ser un element per precisament promoure la pràctica de l'esport? Sí, sí, molt. El que passa és que no tant en l'escola primària, perquè són edats que estan lluny d'aquí. De la mitja. La primària he notat que els alumnes l'endemà de córrer el dilluns eren conscients, no jo sol, la gent del poble, és a dir, la mitja es viu a la Garriga com a les Franqueses, la mitja es viu a les escoles com a referència. On sí que ho he viscut més directament, com que també he fet esport, bàsquet o he portat equips, en l'ambient ja de l'edat de 14 en amunt, aquí sí que ja ho he vist directament, d'alumnes que, motivats per nosaltres o per la mateixa carrera en si, demanaven consell i al final han acabat fent-la. Per tant, la mitja té un ressò important en els diferents graons educatius. Vull tornar a reprendre l'apartat amb el xiprer, aquesta vessant solitària, perquè un altre vessant que també ha tingut la mitja és... Ara intentaré barrejar uns quants temes, no? Però per exemple, des de fa un temps també es fa la lluita contra el càncer infantil, el córrer per dos, en aquest cas amb el xiprer hi ha aquesta vessant solidària de recollir l'ajuda per al xiprer. La gent està molt bé en aquest cas, penso, perquè veu exactament on va parar. És a dir, està molt clar l'objectiu en aquí, perquè el xiprer l'any passat va recollir 2.800 euros, que imagino que les necessitats que el xiprer té, quines són? És a dir, la gent, amb aquest senzill gest de donar el xip, en què està ajudant exactament? Jo en primer lloc vull
Sí, sí. Donar les gràcies a tota la solidaritat dels atletes que permeten que sense grans esforços, només brindant el seu xip blanc, que col·laboren doncs, a que sigui possible aquesta entrega. Valoro molt aquesta actitud, més potser que la cosa simplement dels diners que es recullen, però els diners que es recullen són molt ben aprofitats en el xiprer. Els amics del xiprer, la missió que tenen, el seu objectiu, és fer que el projecte del xiprer es pugui mantenir, es pugui divulgar, es pugui obrir segons les necessitats, perquè havia hagut un moment que semblava que la cosa doncs, costava, perquè ja sabem tots com estan les circumstàncies les actuals i hem vist que d'uns anys ençà la cosa s'ha agreujat més. La mitja també és una injecció, no? És una, clar, perquè potser és puntual, però imagino que en aquest cas la injecció de solidaritat és bastant potent en aquest moment. Jo personalment valoro més que la cosa del que es guanya per recollir els xips a tota aquesta entrega dels atletes que fa possible que la gent... I per què ho fan això? Doncs mira, ho fan perquè hi ha un centre d'acollida de persones que estan molt necessitades i que amb aquests recursos aquest projecte es pot mantenir. I aleshores és aquesta cosa, aquesta part moral i no sé, jo diria, separada completament, no perquè també ens interessa disposar d'uns diners, però és més aquesta solidaritat, que és exemplar, i que la gent que veu la televisió i que després se'n parla i d'allò, per què ho fan això? Doncs mira, a nosaltres també, diem, és per un motiu realment important, per mantenir el projecte del xiprer. Per això es va establir aquesta associació dels amics. Volíem fer una cosa molt, molt agosarada, però penso que ha sortit molt bé. Deien, en comptes de que fossin unes poques persones o entitats que subvencionessin les despeses de la infraestructura d'aquest, que fos la mateixa ciutadania la que... Com una mena de socis que anessin emportant... Que moltes persones amb poc esforç, però juntant que la unió fa la força, doncs fossin capaços. La idea era 1.000 socis que, mira, en un temps com l'actual, si li dius a una persona, escolta, hi ha gent que passa gana, ja ho saben, no? Sí, sí. Aleshores, tu, en un temps així, la teva capacitat econòmica et permet convidar una persona d'aquestes que passen gana un cop al mes, amb un menú senzill de 10 euros, un cop al mes? Jo, home, no, puc fer-ho. Us fes-te'n soci dels amics. I tots, granet a granet, la quota, llavors és 10 com euros fa. Mensuals, sí, sí. Si són molt... La idea era arribar als 1.000 euros, als 1.000 socis. I ens hem quedat a 900 i pico. Jo les estadístiques no les porto molt bé. L'acabarem de rascar aquest. Però la idea és aquesta. I sobre aquest tema, dic perquè va en paral·lel això, a la Garriga també hi ha Mans Unides, i jo correcte. Formo part de Mans Unides, i ell ha dit una cosa que és interessant, i és que són dues facetes, no? Una és la de recaptar cèntims per les tasques que... Però no és l'única. També és important una mica de publicitat, una mica de campanya, de conscienciació, que de vegades dius, bueno, amb això no aconseguim gaire cèntims, però sí que és una llavor que a lo millor més endavant, no dic que donarà cèntims, però que és bo que la població sàpiga que hi ha altres persones que se'n cuiden d'aquestes tasques de col·laborar amb feines del tercer món i coses d'aquestes. La renovació d'aquest acord del Dorsal Solidari va ser el novembre, si mal no recordo. Nosaltres també vam fer una notícia aquell dia i també podem recuperar aquesta informació i així entenem amb més detall, una altra vegada, de la mà del nostre company Miqui Güell, en què consisteix aquesta campanya. 2.050 euros. Aquest és l'import que ha anit l'Associació Esportiva La Mitja, representada per Joan Villuendes i Toni Cornelles, va entregar al centre d'acollida del xiprer. És l'import que es va recollir en la mitja de 2014 dels dorsals solidaris. Nosaltres estem molt contents, sobretot per la fidelitat de la mitja i la implicació que té ja la mitja en el projecte Amics del Xiprer i que cada any se'n recorden de nosaltres. No? Nosaltres ens fa moltíssima il·lusió. I també per l'import, perquè et diré que degut a l'extremada gravetat de la crisi com estem patint, qualsevol aportació és molt, molt important i la de la mitja sempre és molt important. La millora contínua és també gràcies a gent com ells, que a part d'estar, diguem-ne, col·laborant, també estan millorant la mitja.
Una col·laboració que repeteix cada any i que porta un sentit més profund a la cursa i als seus valors. La solidaritat i l'esport units en busca d'un objectiu comú. Ells, a part, diguem-ne-li, de recollir els xips, també aprofiten per anar explicant tota la seva tasca social, vale? I en especial la campanya dels 1.000 amics del xiprer, que jo crec que és una campanya que hi ha d'haver-hi molta gent a darrere. Intentar aportar valors a la societat i intentar modificar o millorar una mica la societat, no? I això és el que ens demostra la mitja, com dius tu, amb aquests actes, no? I el poder unir esport amb solidaritat, jo crec que són dos principis molt macos, no? El xiprer tornarà a ser present en la mitja 2015, realitzant la mateixa tasca que ha dut a terme fins ara i aconseguint una edició més, lligar esport i solidaritat. I una cosa que s'ha dit que m'ha agradat molt ha estat aquest tema de valors que parlava. Per exemple, tota la tasca de voluntariat que hi ha al darrere de la mitja, que la fa tan possible des de la meta, perdó, des del punt de sortida fins a la meta. No? Al punt de sortida hi ha la gent que anima, la gent que va amb música en les diferents actuacions que hi hauran, els avituallaments, per exemple, la zona de... Recordo una gent que controlava els diabètics de la Fundació Diabetes, que també els anaven controlant. A l'arribada tens aquell caldo calentet que també es fa, aquell brou. Tens també la gent dels massatges, que sembla mentida que pugui haver-hi tanta gent disposada a passar tota aquella estona tractant aquelles cames tan magullades. El tema del voluntariat, al darrere, és un altre potser dels grans efectes, no?, que genera aquesta prova. És un dels temes principals, perquè a tots els pobles hi ha les entitats, i les entitats són les que mantenen viu el poble, no? La vida que es va llogar, sigui amb el tema esportiu, com amb el tema cultural, teatre, les caramelles, el que sigui, no? El voluntariat fa una feina sense la qual moltes d'aquestes festes, curses, partits, no podria ser. Jo també he viscut aquesta vessant del voluntariat amb el tema de les colònies d'estiu. A la Garriga, precisament, també van fer... teníem un club d'esplai al voltant de la parròquia on tots els monitors, doncs, no cobraven, simplement dedicaven una part de les seves vacances a anar a la muntanya, a una casa que teníem, i estar allà 15 dies col·laborant gratis, no? La vida ha canviat una mica i avui en dia costa més trobar... o sigui, tot s'ha professionalitzat, però evidentment sense aquestes persones que desinteressadament ajuden a moltes activitats no es podrien tirar endavant. Ferran, jo imagino que què has de dir, no? Parlar de voluntaris. Només puc dir una cosa. Sempre que fem qualsevol cosa en favor d'una altra persona, és evident que tenim un goig intern que ens omple. Qualsevol. Jo, quan ho comento això alguna vegada, sempre dic, oh, sí, quan fas una cosa ben feta estàs content de tu mateix, no sé, sembla que és allò. Dic, oi, es tracta de practicar-ho més sovint i començar a ser feliços, no? Aleshores, aquesta és la... Jo penso que tot això que estem dient, per tothom és convenient i és una gran ajuda, perquè jo m'imagino aquests atletes, jo no corro, jo havia corregut la Jaume Güell a Barcelona a la prehistòria. Has dit quan estàvem abans del programa que havia jugat a bàsquet. A bàsquet, sí. Compte com a esport, eh? Quan encara els 3 segons sota la campana no existien, hi havia l'ombre poste aquell que es col·locava així. Sí que havia jugat, sí. I a més havia gaudit moltíssim tota la meva joventut amb el bàsquet. Va ser una gran cosa. Ara m'has tret d'allò el que volia dir. Els voluntaris, el tema d'esca... Ah, sí, que els voluntaris, quan arriben els atletes, que venen contents, però sudorosos, no? I fatigats, però estan contents per dintre, és un estil de vida, no? és una cosa que... I quan arriben allà al final i troben aquells que estem allà, els xips blancs, és com allò de dir, bueno, ja, el colofón, vine, escolta, allà, la corona, aquí entrego la meva solidaritat, i ens la posen allà. Això per mi és m'omple el cor. I penso, no tan sols ens beneficia a nosaltres, sinó que beneficia a cada un del que és capaç de fer aquest acte solidari envers els altres. No mirar-se només el melic, sinó veure les conseqüències de la seva solidaritat.
Anaves a dir una cosa? Sí, bueno, digues. A mi m'agrada de vegades posar una mica d'humor senzill amb les coses. I això del tema del xip té també la seva gràcia, perquè jo em vaig canviar el xip groc perquè ja estava fart de que arribes després de 20 quilòmetres o de 40 a la marató i és que no et pots ajupir. I és un problema treure-te-la. O sigui, alguns, els que són, estan molt preparats... Per això estem els voluntaris per descordar les... I dic, mira, s'ha acabat, ja no m'ajupo més. Mira, ara hi ha qui te'l trauria encantat. Jo amb aquell campió i la campiona li vaig treure de la sona. A la campiona. Sí, i al campió. Campió. Home, és que t'has garrativat. No sé si us ho creureu, però se'ns ha acabat el temps. Bueno, així, és una pena, eh? Xerrant. Ara que començàvem a trobar-nos còmodes. De tota manera, sí que ens en queda per dir que, a veure, els que ens veieu i sigueu corredors, el xip, si porteu el blanc, pels amics del xipre que estaran allà a la meta, que fareu això, un acte solidari en aquest cas amb gent molt necessitada. I que si veieu el Roque corrent amb ell, recordeu que quan passeu pel quilòmetre 8, el senyor és de la seva propietat. Així que en allà, almenys en aquell tram concret, l'heu de deixar passar, que és ell qui mana. Moltes gràcies per venir aquí avui al plató i fins molt aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres acabem amb algunes imatges d'aquesta mitja que una vegada més inundarà el Vallès Oriental de corredors. Seguim d'aquí ben aviat, d'aquí uns segons amb el programa. Amb el suport de Decathlon Mollers.